Terracota Museu està ubicat justament en això, en una antiga fàbrica. Conservem diferents elements d'aquest edifici industrial. El més important, evidentment, és el forn i la xemeneia que s'hi relaciona, que és el que ara us explicarem. És un forn del tipus de flama invertida, se'n conserven 4. La planta d'aquest element és una planta circular en la qual a tot vol hi ha uns elements cúbics, s'anomenen alanderos. Era el lloc on el fogueter hi llançava la llenya, en aquest cas alzina i olivera, s'hi generava totes les calories necessàries per poder coure tot el material que hi havia a l'interior. El foc aquest travessava les parets del forn. La paret aquesta té una cambra d'aire en la qual tot aquest foc que es realitzava en aquests diferents alanderos entrava d'una manera uniforme tot el forn. La volta, com podreu veure, està totalment recremada per aquest foc i a partir de l'aire calent i l'aire fred se l'obligava a sortir aquest foc amb el fum generat per uns forats que hi ha a la base del forn a partir dels quals sortia tot aquest fum. Aquesta base del forn és buida i a partir d'una canalització subterrània travessa tota la fàbrica i dona a les xemeneies exteriors. Les xemeneies el que feien era xuclar tot aquest fum generat a l'interior del forn i escopir-lo cap a l'exterior. El fet que es digui forn de flama invertida és perquè realment el que es fa és invertir el procés. O sigui, normalment el fum, com sabeu, surt en vertical, surt a l'exterior cap amunt. En aquest cas no, en aquest cas se l'obliga a baixar, a passar per un conducte subterrani i finalment sortir per les xemeneies. El procés de càrrega durava aproximadament uns 2 dies. El fet físic del foc durava aproximadament un dia i mig i el refredament d'aquest durava uns 2 dies més. Per tant, entre que començava la cuita fins que acabava la cuita durava aproximadament una setmana. Com controlaven el foc els fogueters? A dalt de la volta del forn hi ha tot de forats. La majoria només servien per refredar, excepte el central. Aquest forat central de la volta se'n diu el forat de la mostra i era el lloc on a l'interior del forn s'hi col·locava tot un seguit de peces rectangulars amb un forat que el fogueter, quan el forn estava aproximadament a uns 1030 graus i portava ja unes hores de cuita, el fogueter pujava al damunt de la volta, que amb un ganxo metàl·lic pescava alguna d'aquestes mostres a l'interior. Pel color que tenia la peça, aquesta mostra, podien saber més o menys com estava l'estat de la cuita, si li faltava algun oro o si ja estava a punt per poder acabar. La construcció d'aquests forns es feia a partir de rajol, manual, lligat en sec. És a dir, no hi ha aquí argamassa, no hi ha morter que lligui les diferents peces. Això fa que aquesta estructura sigui molt mal·leable i, per tant, molt apta per les dilatacions que es produeixen durant la cuita. El que passa que, clar, evidentment hi havia un cert perill amb tot això que els enginyers de l'època van solventar amb tot un seguit de tirants metàl·lics que el que feien era subjectar l'estructura. Per tant, la pròpia estructura estava adaptada a una certa ampliació, producte de la dilatació del foc, però alhora també estava subjectada per intentar evitar que es pogués esberlar o es pogués trencar durant la cuita.